És un rival dur, un rival que també domina molt el joc directe, un rival que juga al primer toc i un rival que has d'intentar que botin les menys pilotes possibles a la teva àrea. El context et diria que és més difícil, és un camp molt més petit, les dimensions són reduïdes. Jo crec que això, venint del partit de Copa, ens afavoreix, en el sentit de que si aconseguim una recuperació mental bona, que jo crec que ho farem, crec que les cames ens donaran. Però ja et dic que és un camp molt més petit, en què n'hi ha moltes menys distàncies i les apropades o les arribades a l'àrea seran molt més freqüents. Bueno, jo crec que a nivell de cames elles tenen un punt més aquesta setmana, però ja et dic que confiem molt en el cap i estem segurs que si arribem bé anímicament les cames ens donaran. És un equip que domina bastant el canvi de sistema, ja ho ha demostrat en la Lliga, competeix bé sempre fent el sistema que sigui i ens hem de centrar en nosaltres, en recuperar-nos emocionalment, en plantejar aspectes genèrics de l'ADN Perico i jo crec que amb això hem d'anar allà a guanyar. Seria importantíssim. En aquest sentit estem supercontentes. Crec que és molt important, crec que és la línia a seguir durant tot l'any perquè necessitem el suport de l'afició i sí que ens agradaria que estiguessin allà, però entenem que no podrà ser.